El jove jugador en posti Arnau Solamateu, tot i ser encara jugador del juvenil A del Futbol Club Barcelona, està fent des del passat 13 de juliol la pretemporada amb el Barça B. Amb 18 anys, Solà va arribar al futbol base del Barça quan en tenia 12 i des del primer any es va posar a viure a la Masia. La seva polivalència dintre del terreny de joc li ha permès anar cremant etapes i el divendres 23 va debutar amb el filial Blaurana com a lateral esquerre. L'Ampostí va disputar la primera part en la victòria del Barça B per 0-3 contra l'Escala, en un partit on els blaugranes, amb Sergi Barjuan a la banqueta, van ser superiors gràcies a dominar la possessió. Peque, al minut 11, Hiroki, al 19, i Ferran Juclar, només 3 minuts més tard, van deixar el partit sentenciat abans de la mitja hora. El propet estat amistós del Barça B, que jugarà en esta temporada a la primera federació, serà demà 29 de juliol contra la Fundació Esportiva Grama a les 7 de la tarda.